Bueno, tu apuntes allà perquè per això has anat de viatge a veure què feien, no? I a terra ens ho va dir exactament el mateix. Diu, les noies han de... Primer heu de començar per les mares, i fent curs, i què és el que fem, no? Els cursos de gestió de la llar i totes aquestes, i després vindran les filles. I llavors tenim, clar, el local del rural tampoc és tan gran, llavors allà no hi cabem tots, no? Llavors tenim un centre que es diu Terral, que està especialment dedicat a la promoció de la dona. Comencen pels programes de mares i després els programes de les noies. Que les noies, en general, fan molt menys esport. Així com nosaltres pivotem sobre l'esport, les noies en general fan molt menys esport, però també tenen 2 equips de bàsquet femenins, vull dir que això també funciona. Però elles pivoten molt més sobre temes col·lectius d'altre tema, per exemple, obres de teatre, una orquestra, uns coros, uns grups de ball i tal. Una entitat també que treballa al Raval. Sí. Nosaltres es tracta de buscar projectes col·lectius, perquè aconseguir la barreja. I tot això, bàsicament, també amb voluntariat. La gent que tenen els entrenadors, els voluntaris... Absolutament amb voluntariat. O sigui, aquí en el Braval estem treballant molts, però estem cobrant 2, només. Llavors, tot l'altre és voluntariat. En un any el voluntariat nosaltres tenim en el Braval 160 voluntaris que aquest any passat han dedicat 15.000 hores als altres. Clar, això 15.000 hores és molt. Llavors arriba un moment en què els nanos el que xupen és la generositat. Perquè un nano es pregunta, per què aquest tio, en comptes d'estar veient la tele a casa seva, ve aquí totes les setmanes, tots els dimarts i m'ajuda? Doncs si a mi m'han ajudat, jo he d'ajudar els altres. Llavors van assumint la generositat. I de fet, en aquest moment tenim 20 voluntaris ara aquest hivern que són nanos nostres que havien estat abans. Nens que havien estat que ja no són tan nens, amb els equips i ara estan fent de... fan d'entrenador... Això és un volum d'una autoalimentació. Per tant, són gent que gràcies a Braval van aconseguir una formació i un èxit professional o en el que treballen i que estan fent de voluntaris amb nens. Clar, suposo que també, si són immigrants, nens, si són filipins o marroquins, també hi ha una certa complicitat, no?, que algú d'ells també els estigui... Sí, en el fons tenen molta més incidència, aquests voluntaris tenen molta més incidència que jo. Perquè, veràs, si jo a tu et dic, si a un nano jo li dic que has d'estudiar, en el fons és el meu rol. Ara, si això li diu una persona, un noi que és com ell, del seu país o d'un altre país, però que viu en les mateixes condicions i que ha lluitat com ell, i se n'han sortit i ha acabat la carrera i té feina, doncs si aquest ha pogut, jo també puc, saps? O sigui, té molta més incidència. Detecten un esperit de superació, de ser positius amb tots aquests nens, sobretot immigrants, o per contra un esperit de dir no ens en sortirem? No. Tenen un esperit de superació perquè és el que han mamat a casa seva. O sigui, amb això notem diferència entre els nanos, diguéssim, del barri del Raval, catalans de tota la vida, de famílies catalanes de tota la vida, i això ho hem parlat amb les escoles alguna vegada, no? Pues que aquests nanos catalans de tota la vida, en el fons, són més, entre cometes, això s'ha de dir entre cometes, depressius, perquè el que han xupat a casa seva és fracàs. O sigui, nosaltres som pobres, els meus pares són pobres, els meus avis eren pobres, jo no me n'en sortiré. I en canvi els nanos immigrants, així a gran modo, el que han mamat a casa seva és lluita. La meva mare ha vingut aquí, ha estat 3 anys sola, després ha vingut el meu pare aquesta nit, treballarà d'això, demà repartirà butano, no sé què, tal. Jo també me n'en sortiré. O sigui, és una diferència brutal. Aquest treball amb els nens arriba també a les famílies? És a dir, d'alguna manera això acaba creant un clima familiar millor? Sí, perquè nosaltres treballem amb les famílies. O sigui, un dels programes que tenim és l'escola de famílies. O sigui, les famílies s'han d'implicar. Les famílies, o qui tingui la firma legal. O sigui, perquè nosaltres tenim nanos que estan en centres d'acollida de la Generalitat. O sigui, tot això s'ha d'anar molt al tanto, perquè durant molts anys són menors, no? Llavors, les famílies s'impliquen, les famílies tenim reunions, tenim moltes festes, perquè has de començar per una cosa així, amb qualsevol excusa. Per exemple, que hem guanyat un partit, aquesta tarda aquest equip farem un berenar, venen els pares, porten el menjar de cada un dels seus països, es relacionen. Tenim també un plan de reunions de pares trimestralment i després
Els pares es reuneixen una vegada cada 2 mesos, cada un dels pares es reuneix amb el voluntari que s'ha convertit en el referent del nano. O sigui que fem un seguiment, no? Notem amb això que les famílies, o sigui, la primera generació d'immigrants ho tenen molt difícil, però si perdem la segona, el conflicte està garantit. Llavors, els pares, quan veuen que amb aquestes pautes de funcionament els nanos se n'en surten, s'apunten al carro. Es recupera una generació anterior amb el... I llavors amb això estem molt segurs, i a més, clar, el nano que li ha dit als seus pares? Doncs que ve a apuntar-me allà perquè allà vull fer futbol o vull fer bàsquet. Llavors, però ells, quan venen, perquè han de venir a firmar els papers legals de tot això, doncs nosaltres els expliquem que, a més, ha de venir a estudiar, ha de venir a la reunió d'equip, ha de ser puntual, tot això. Llavors dius, això, i ha de venir a fer els deures, això és el que m'interessa, i així tens el nano collat. Josep Massaveu, com estan notant la crisi aquesta en el Raval, amb aquests nens? Què ha canviat els últims anys? Els nanos estan nerviosos, perquè és el que veuen a casa seva. Ells no saben per què, o els més grans sí que ho saben per què, no? Però també tenen un gran desig de superació. O sigui, inconscientment ells entenen que en aquests moments de gran dificultat, si aconsegueixo un bon expedient, tindré més possibilitats de trobar feina que un altre. Per exemple, tots els nanos tenen mòbil, perquè un mòbil no val res. Tots estan sin saldo. Estupendo. Hosti, això d'anar fent així tot el dia, això s'ha acabat, sense haver hagut de dir res més, saps? O sigui, això, si li saps donar la volta, i llavors amb 4 coses, amb moltes menys coses, no necessiten tantes necessitats, a veure si m'entens, no? Vostès, ara se m'acut preguntar-li, ja que tractem en infància en el Raval, aquest debat al voltant de si hi ha o no infància malnutrida a casa nostra, vostès han detectat aquest fenomen? En algun cas sí que l'hem detectat. Llavors, com que nosaltres estem en combinació amb l'atenció familiar de l'Església de Montalegre, doncs això ho mirem de resoldre. Sí, però nosaltres no hem notat especials casos, Llavors, els nanos també el que exigeixes o el que demanes és que les famílies es comprometin i ens ajudin amb la mida de les seves possibilitats, que de vegades són molt poques. Però clar, jo no vull veure un nano menjant xutxes tot el dia, perquè vulguis o no vulguis, això són calés. O sigui, tothom s'ha d'estranyar el cinturó. Dèiem, Raval forma part de la xarxa global que actua al Raval, però al voltant d'aquesta església de Montalegre, ens veia abans una mica, hi ha una fundació que treballa en diferents àmbits. A grans trets, quin és el treball global que s'està fent? Doncs mira, a grans àmbits s'atenen unes 600-700 famílies, i llavors des de l'Acció Social Montalegre es porta tot el que és l'atenció familiar primària, o sigui, la menjar, la roba, l'acompanyament, els malalts i tal, no? Des del Raval s'atén els nanos, tot el que és el suport socioeducatiu, i des del Terral s'incideix especialment en la promoció social de la dona, amb una sèrie de programes, i la Fundació el que fa és buscar els recursos per poder pagar tota aquesta despesa. Acabem ja, abans però dir que vostè ha rebut recentment el 3è Premi Valors de l'Associació Cultural Valors. No sé com ha rebut aquest guardó i una mica quins diria que són els seus valors, que mouen aquesta feina en aquest àmbit des de fa molts i molts anys. Bueno, quan m'ho van dir jo em pensava, i així ho vaig dir quan me'l van entregar, que em pensava que ja em jubilaven, no? Perquè valors fa una trajectòria, vull dir que això ja s'ha acabat, no? No, els valors són dels voluntaris. O sigui, el gran valor és la generositat. O sigui, no necessites moltes coses, molts coneixements, no. Necessites una voluntat d'ajudar els altres. I mira, la cosa ja vas fent. Per mi aquest és el gran valor. Josep Massaveu, li agraeixo molt, president de Braval, que hagi vingut avui a Signes dels Temps a parlar-nos de la feina que fan a través de l'esport, amb aquests nanos i joves del Raval que tant ho necessiten, i des de fa 15 anys també encapçalant aquesta entitat. Moltes gràcies. Vale, a vosaltres.